De bon creu que venen, Tolo? Pues mira, Miquel, jo crec que aquests són de Son Cervera, han agafat aquí drecera cap a Porto Cristo i aquí dalt, a la rotonda, han girat i han pegat a les coves d'Artà. No veus allà que t'ho he pintat en rotulador? De Son Cervera no. Com que de Son Cervera no? I do? I no pot ser un normal que vagin cap a Però Lluc. com vol que vagin a Lluc si està a l'altra punta? Aquí, conyo. Voten per aquesta puta paret que tenen i campo altra Però vez. com vol que vagin a Lluc però si aquí és Carboner? Hòstia, pot ser. Hòstia, llegint l'horòscopo. Vinga va, quin ets? Càncer... Joder, n'hi ha un colló. Tauro, Leo... Vinga, aquest mateix, el descranc. Si te llitges que aquest? Virgo? Té més amor i més dinero. Jo crec que... Vinga, va, conyo. Virgo, Venga, idò. va, te lligaré Libra. Samor, Salut. si eres una persona espectral, no te creas varonil, porque los cojones te se pueden descolgar. Vinga, sí, hombre. Què més? Tot això és un puta tongo. I tu t'ho creus en això? És que qui ho diu, mira. Man, mira que... Dios! Quines jamelgues que vos faries, Tolo. Són atractives. Hombre, en aquesta la vestiria un poc i la convidaria a sopar. Vau no restejar més la puta taula. Has vist el darrer número de la Redoute? Mira això, tots són sabates, àmplia Hòstia, gamma. mira aquestes negres. Sí, aquestes estan Mira molt bé. aquestes blanques amb això negre. Això és peu pateix a l'estiu. Bé, idò, què calçoncillos? No, aquests són millors. I això és de puta gall. Pues aquest que la collonera vola més. Pues pilla'm un super funyós d'Street Falcon Power, Maxi, per fer Miquel, abdominals. què me deus d'aquells dos? Què són? De Son Cervera o de Xorrigo? Tolo, mira quin joc que m'he pillat per mòbil. Què és això? Has d'anar a fer-hi les roses en les vermelles, les verdes en Aquí? les grogues, les negres en el que t'ha sortit dels ous. Aquí, tira aquí, en el cornaló, no veu que t'estan matant. Que has de cercar totes les bolles del mateix color. Vermelles en vermelles, grogues en grogues. Aquí, conyo, que tenen totes les liles juntes. Vinga, tio, no facis oi. Joder, dispara aquí, aquí, no hi veu que hi ha les vermelles? Joder, el puta camió de valla, no ho veus? Que me ve? Au, ja està. Fill de puta. Jo que t'he dit, que disparassis en el mateix color. Sí, mis huevos.